Hola a tots! Amb aquest vídeo us vull ensenyar com pronunciar el fonema lateral palatal I, que es correspon al dígraf de les dues Ns. És molt habitual pronunciar aquest fonema malament per influència del castellà, llengua en el que s'ha perdut en gran part del territori. Aquest fenomen es diu ieisme. Consisteix a pronunciar I en lloc de L. Per exemple, la paraula lluna es pronuncia erròniament lluna, quan s'hauria de pronunciar lluna. Pronuncia bé el fonema L. El fonema L és lateral, com el fonema L. Això vol dir que els dos fonemes es pronuncien aproximant la llengua a la zona lateral del paladar. La diferència entre els dos fonemes rau en el punt on la llengua toca el paladar. El so L, la llengua toca els alvèols del paladar, és a dir, la cara interna del paladar on toca les dents. Per això se li diu que és un fonema alveolar. Mentre que el fonema L, la llengua toca el centre del paladar. Per això diem que és un fonema palatar. Ara prova tu. Per pronunciar correctament aquest fonema és més fàcil si abans pronunciem la L i seguidament, amb la llengua posicionada en el mateix lloc, intentem pronunciar la L. Per exemple, el lloc. Sense moure la llengua de la part frontal del paladar, canviem la L per la I, el lloc. Bé, espero que aquest vídeo us hagi ajudat a pronunciar una miqueta millor el fonema lateral palatal I. Adeu!